Què passaria si Esquerra Republicana de Catalunya no hagués donat un vot favorable a la tramitació dels pressupostos? L'Ajuntament de Barcelona es pot quedar sense pressupostos en plena crisi? Què pensarien els operadors privats de la ciutat, els empresaris, la ciutadania, si veiés que els partits polítics no es poden posar d'acord ni tan sols per negociar el pressupost, que és el que s'ha aprovat per al pròxim any? Nosaltres hem votat a favor per un acte de responsabilitat en primer lloc i en segon lloc perquè els hem deixat ben clar que hi ha una comissió de seguiment mensual de totes les despeses que es produeixen a l'Ajuntament o nosaltres no estàvem disposats a continuar tirant endavant. Finalment els socialistes s'han vist en l'obligació d'acceptar-nos aquesta comissió i aquesta comissió ens permetrà augmentar la transparència, ens permetrà augmentar el control. Dos característiques de l'oposició, perquè l'oposició és això, fer control sobre el govern, afavorir la transparència i sobretot fer propostes que també puguin ajudar a millorar la ciutat. Al contrari, les polítiques de Convergència del PP, en el que contínuament diuen que no van enlloc. Senzillament bloquegen la ciutat i al bloquejar la ciutat no aconsegueixen construir una ciutat millor, que és la que nosaltres volem fer. Per tant, hem fet un acte de responsabilitat que ens permetrà fer una negociació durant el pròxim mes, amb la voluntat, l'esperança i la convicció de que aconseguirem introduir noves partides en el pressupost que siguin justes i que siguin bones per al conjunt de la ciutadania.